ha nascut arran, l'organització juvenil independentista més nombrosa i extensa dels Països Catalans. Culmina així el procés d'unió que va començar ara fa 4 anys entre Maulets i la Cagell i diversos col·lectius de joves independents. Ens reivindiquem com l'única organització juvenil que pot donar resposta de forma radical a totes les agressions que patim com a joves catalanes i treballadores que vivim en un sistema patriarcal. En primer lloc, perquè tenim la força i estem presents arreu del territori. Arran tindrà presència a 36 comarques dels Països Catalans i més de 600 militants. El nostre discurs, a diferència del d'altres projectes, és clar. Volem desvincular-nos d'Espanya i França, que fa més de 300 anys que intenten fer desaparèixer la nostra cultura i la nostra llengua. Volem destruir el sistema capitalista, l'únic culpable de la situació actual, i volem acabar amb el sistema patriarcal, que ens empresona i ens discrimina pel nostre o opció sexual. En un context com l'actual, cal proposar alternatives clares i nosaltres fugirem d'ambigüitats. Lluitem per la independència dels Països Catalans i per la construcció d'una societat comunista, igualitària i feminista. Apostem per l'autoorganització, per l'acció directa i per la lluita al carrer. I plantarem cara a totes les estructures que ens oprimeixen. I per últim, formem part del moviment de l'esquerra independentista i ens reivindiquem com la seva organització juvenil. Hem escollit el nom d'Arran perquè remet a la terra i als que la defensen, perquè parla de les arrels, de la cultura, però també de l'arrelament al nostre barri, poble o ciutat. Per això, una de les apostes més fortes d'Arran serà treballar colze a colze amb totes les entitats i moviments socials que tenen com a objectiu construir una societat lliure, tant a nivell nacional com local. Apostem també per la creació d'un moviment fort, juvenil i cohesionat. Arran es presentarà públicament a la Plec del Rebrot, que se celebrarà del 12 al 15 de juliol a Berga. L'acte polític de presentació, que comptarà amb la presència de totes les organitzacions i casals de l'esquerra independentista, serà dissabte 14 de juliol. Volem deixar clar que el bagatge d'aquests 25 anys de lluita juvenil independentista i revolucionària, representada per la històrica Maulets i per la Cagell, nascuda ara fa 10 anys, no desapareix. Ben al contrari, deixa pas a un projecte fort i cohesionat que té la voluntat d'aglutinar el jovent en la lluita per la independència, el socialisme i el feminisme. Als Països Catalans, els jovents serem Arran. Visca la terra!